Després del Gran Premi Aragó i de tot el lío que va haver-hi allí, el Mundial arriba a Japó, canvis de temperatura, tempestes, canvi de les posicions que ens tenen acostumats, però el que sí que ha sigut un cap de setmana emocionant i molt interessant. Comencem com sempre de baix a dalt, així al circuit de Motegi, al Gran Premi de Japó. Bé, doncs comencem com sempre amb els pilots que no han pogut acabar la carrera. Primerament trobem a Tetsuta Nagashima, pilot provador d'Honda, que tant en entrenaments com en classificació no va cridar massa l'atenció i durant la carrera ha tingut un accident que l'ha obligat a abandonar. D'igual manera i amb un poquet menys de fortuna trobem Tayuka Tsuda. El pilot japonès és el substitut de Joan Mir per a aquestes carreres i durant la carrera la moto se li ha punxat foc i òbviament ha hagut de parar, l'ha recolzat en una paret i ja els comissaris l'han apagada perquè les flames ja li estaven arribant als peus. Seguidament trobem Darryn Binder ha fet un cap de setmana prou normal, prou tímid i durant la carrera ha estat barallant-se per les últimes posicions però al final ha hagut d'abandonar també, ha tingut una caiguda i ha hagut d'abandonar. I un altre abandonament que ens dona molta ràbia ha sigut el d'Alex Rins perquè el pilot de Suzuki últimament no sé què passa amb la moto però està tenint molts problemes, moltes dificultats per a pujar posicions i en aquesta carrera no ha sigut diferent. Està rodant moltes voltes però cada vegada anava més i més lent. Imagina perquè ha tingut alguns problemes amb la moto i finalment anava tan lent que ha decidit abandonar. I per davant un candidat ferm al títol, Pecco Bagnaia. Quina mala sort ha tingut Pecco Bagnaia després d'un cap de setmana prou roïn, ja que en entrenaments i classificació jo crec que ha sigut quan més lent ha rodat de tota la temporada. Pecco que eixia molt arrere en la classificació i aconseguia anar remuntant posicions. Doncs finalment i després d'estar barallant-se tota la carrera amb Enea Bastianini, doncs a falta d'una volta i tenint al seu davant a Fabio Quartararo, el seu rival directe per a la lluita pel campionat, se n'ha anat a terra en l'última volta. I comencem amb els pilots que sí que han pogut acabar la carrera. En 20a posició trobem Takaaki Nakagami, el japonès que, limitadíssim pel seu accident de la carrera anterior, ja el van veure en el garatge llevant-se el guant ultra lent perquè li feien molt de mal les mans. Si no m'equivoco té danys greus en els tendons, però jo m'imagino que al ser el premi de casa ha volgut forçar, així és que finalment ha acabat en 20a posició després d'un cap de setmana prou tímid, però ha lluitat a tope per estar en el seu gran premi de casa. Per davant d'ell trobem Remy Gardner, l'australià que ha acabat en la posició de 9 després d'un cap de setmana prou normal. Jo tenia l'esperança de que en pluja poguera apretar un poquet més, però no ha sigut així és que una posició de 9 per a ell. Immediatament per davant d'ell el seu company Raúl Fernández, que ve més del mateix durant entrenaments i classificació, igual que Remy, pràcticament igual que ell, i en la carrera igual que ell. En 17a posició trobem l'italià Fabio Di Giannantonio, que tant en entrenaments com en classificació com en la carrera la seva actuació ha sigut molt dispersa i aconsegueix una 17a posició per a ell. En 16a posició trobem Aleix Espargaró, una verdadera pena el que ha passat amb ell aquest cap de setmana, ja que després d'uns entrenaments i una classificació prou bona, tenint en compte que el factor de la pluja afectava a tothom per igual, va aconseguir classificar en 6a posició per davant dels seus rivals directes. Justetament abans de començar la carrera, té algun tipus de problema amb els pneumàtics i decideix entrar a canviar-los segons abans de començar la carrera, cosa que ha fet que relegara fins a l'última posició i haguera de remuntar des d'ahir, una 7a posició que no li dona punts i ha perdut una ocasió perfecta per a retallar moltíssims punts tant a Fabio Quartararo com a Pecco Bagnaia, que finalment cauria. Primera carrera d'Aleix Espargaró en la temporada que no puntua i una oportunitat, com diem, perfecta per a posicionar-se més fort que mai en el Mundial. Per davant d'Aleix trobem el britànic Cal Crutchlow, que per a mi està completant unes carreres molt bones. Des que ha arribat al Mundial realment està entrenant bé, classificant bé i sobretot acaba molt bé les carreres. Una 15a posició que per a mi no està gens mal, que tenint en compte que si la Yamaha normal no està tenint molt bons resultats, doncs la Yamaha Satellite a saber. I quedant justetament per darrere d'una Yamaha de fàbrica, com és Franco Morbidelli. L'italià, que si bé en entrenaments i classificació va tindre moltes eixides de pista com la resta dels seus companys, tots marcats per la pluja, està barallant algunes posicions tant amb Alex Márquez com amb Cal Crutchlow, però finalment una 14a posició. Immediatament per davant trobem a Àlex Márquez, el menor dels Márquez, que per a mi està completant una temporada molt correcta, molt concisa, tenint en compte les ferramentes que té. Després d'uns entrenaments i una classificació prou bones, Àlex Márquez acabava la carrera en 13a posició. Immediatament per davant trobem el català Pol Espargaró, que també ha sigut un poc decepcionant, ja que durant els entrenaments, sobretot en els entrenaments, va completar uns entrenaments boníssims i no va fer mala classificació.
El cas és que en carrera ja està en la pista completament seca, no ha pogut completar una molt bona carrera i 12a posició per a ell. En 11a posició trobem el francès Johan Zarco, que després d'un cap de setmana pràcticament perfecte, entrenaments bons i classificació en segona posició, algun problema ha hagut de tindre amb la moto perquè ha anat baixant posicions fins que ha acabat en la 11a. Així és que un cap de setmana prou agredolç per a ell i una carrera prou roïna. En 10a posició trobem l'italià Marco Bezzecchi, ja quasi confirmat com a rookie de l'any. Bezzecchi que ha completat un cap de setmana regular, bé en entrenaments, bé en classificació i bé en carrera, una 10a posició més que correcta per a ell. Acompanyat en 9a posició per el seu compatriota Enea Bastianini, que esperàvem un poquet més d'ell. Sí que és de veres que les Ducati en general han classificat prou mal i aquest també és el cas d'Enea Bastianini, ja que en les últimes carreres ens tenia acostumat a ser una pisonadora, però en este cas entrenaments i classificació fatal, encara que tenint en compte que ell és un pilot de carreres, que és un pilot de diumenges, esperàvem molt més d'ell en la carrera. Encara així ens ha regalat una batalla espectacular amb Pecco Bagnaia i al final lluitant per una 9a posició venint des de tan arrere, doncs té molt de mèrit. Per davant el líder del Mundial i actual campió del món, el francès Fabio Quartararo, que fa tot el que està en la seva mà i no pot tirar més cap amunt. En aquest cas ha tingut un poquet de sort, ja que els seus dos rivals directes han fet un cap de setmana bé, però al final no han puntuat. I si Fabio Quartararo té algo bo és que pràcticament no falla mai. Sí que és de veres que tradicionalment en pluja no tenia molta confiança, però ell sabia que la carrera era en sec. Així és que durant la pluja va passar un poc desapercebut, però la carrera ha complit amb el seu objectiu, puntuar i quedar per davant dels seus rivals directes. En 7a posició trobem Maverick Viñales, el pilot d'Aprilia que si bé en entrenaments i classificació ens feia somiar perquè pensaven que estava ahí per a guanyar la carrera o quedar en el pòdium, ja que va classificar en 4a posició i tenia molt bon ritme, doncs està barallant-se amb alguna Ducati, amb alguna KTM i al final una 7a posició que ens deixa un poquet més que esperàvem d'ell. En 6a posició trobem l'italià Luca Marini, que està fent una temporada espectacular, està completant una temporada molt sòlida. Després de classificar en 10a posició, finalment una 6a posició espectacular per a ell, després de fer una carrera molt bona, barallant les posicions amb Maverick Viñales, amb Miguel Oliveira, així és que un cap de setmana molt bo per a Luca Marini. En 5a posició trobem el portuguès Miguel Oliveira, que ha completat un carrerón espectacular i a part d'un carrerón, un cap de setmana molt complet. Va entrenar i va classificar en 8a posició i després de fer una carrera molt bona, barallant-se tant amb Marc Márquez, amb en Luca Marini, amb Jorge Martín, una 5a posició jo crec que espectacular per a ell. I en 4a posició tenim per a mi la gran sorpresa Marc Márquez, ja que molts esperaven que guanyara la carrera, però per a mi una 4a posició després del que ha fet este cap de setmana és espectacular. Des d'un primer moment Marc sabia que amb la pluja havia d'apretar a tope per a poder garantir-se una posició alta en la graella i així ho va fer des del primer moment dels entrenaments i la classificació va apretar fins al final. Tant va ser així que en la classificació va fer la pole, primera posició, i en la carrera, bé, doncs no pot aguantar el ritme durant totes les voltes, estar en la primera posició tota l'estona i després de retrocedir unes posicions, una 4a posició per a mi és un resultat espectacular. Tenint en compte quina és la seva situació, quins són els seus antecedents i lo mal que ho està passant durant tot este temps. Després de la polèmica carrera d'Aragó i fer una 4a posició en aquestes condicions, per a mi demostra que segueix sent el Marc de sempre. I bé, ja entrant en el pòdium, trobem Jorge Martín, que gran carrera ha fet el madrileny. Després de classificar en 5a posició i de fer una carrera, com dic, molt bona, barallant fins al final per estar dins del pòdium, fora del pòdium, barallant molt amb Brad Binder. Finalment una 3a posició que ja teníem ganes de veure'l dins del pòdium una altra volta. Com dic, una 3a posició més que merescuda per a Jorge Martín. En 2a posició jo diria que la gran sorpresa de tota la carrera, Brad Binder, el sud-africà, pilot de KTM, la primera KTM en graella, òbviament. Com sempre dic així en els resums, és un tio de diumenges. Pot fer uns entrenaments i una classificació normaleta, però el dia de la carrera complix com ningú. El sud-africà ha estat barallant-se per entrar al pòdium i per avançar posicions durant tota la carrera.
i a falta de molt poquetes voltes ha tingut una baralla directa amb Jorge Martín que li ha permès pujar a la segona posició dins del pòdium. Així és que per a mi Brad Binder, espectacular el carrerón que ha fet, molt bon cap de setmana per a ell i una segona posició molt merescuda. I en primera posició trobem a l'australià a Jack Miller. Quin cap de setmana ha fet este tio, espectacular el cap de setmana que ha fet. Entrenaments superbé, classificació molt bona, un ritme totalment espectacular i una carrera per a llevar-se el barret. Després d'avançar diverses posicions, ha implantat el seu ritme i no hi havia qui li agafara. Un ritme exorbitant que finalment ha acabat amb més de 5 segons al segon participant i un cap de setmana per a mi de Jack Miller pràcticament perfecte. Són les últimes seues carreres amb Ducati i jo estic molt content de que aconseguisca una victòria en aquestes condicions. Així és que tancant la graella per dalt, un Jack Miller perfecte. Així és que fins així aquest gran premi de Chapó al circuit de Motegi, un gran premi per a mi super interessant. Més enllà de veure l'actuació de pilots tant en pluja com el dia de la carrera en sec, per tot allò que ha passat. Per a mi una carrera molt interessant, ja que les posicions no eren les que estem acostumats a veure i per tant molta gent ha hagut de desenvolupar un altre paper que normalment no faria. Com dic, per a mi un gran premi molt interessant, molt entretingut, sobretot la part de la carrera, i que dona un gir inesperat al Mundial, ja que talla darrere la bona ratxa que duia Pecco Bagnaia i deixa sense puntuar també a un Aleix Espargaró, que és la primera volta durant tota la temporada que no puntua en una carrera. El que sí que segueix complint és el de sempre, Fabio Quartararo, que va assolint el seu objectiu poquet a poquet. Així és com estan les posicions del Mundial a dia d'avui, a falta de només 4 carreres per a que acabe la temporada. Una altra cosa no, però crec que interessants van a ser una bona estona. Així és que fins així el Gran Premi de Chapó al circuit de Motegi. Espero que vos hagi agradat aquest resum i ens veiem la setmana que ve al Gran Premi de Tailàndia. Adeu!